El 9% dels ciutadans de la província de Barcelona són emprenedors. Així ho recull el darrer informe GEM promogut pel Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona i elaborat conjuntament per l'Institut Metròpoli i el Departament d'Empresa de la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquesta dada mostra un ecosistema en expansió, ja que és la més alta dels últims 21 anys. Això vol dir que les persones veuen en l'emprenedoria una via viable i desitjable per construir el seu projecte vital i professional. El perfil català d'aquells que creen noves empreses respon a una persona d'entre els 40 i els 50 anys. Destaca per una banda l'elevat percentatge de persones emprenedores que té estudis de grau o postgrau i per l'altra l'increment de la representació femenina. De totes les dones, un 7,5% són emprenedores, una representació que encara es manté allunyada de la masculina, amb un 9,8% del total d'homes. Des de la Diputació s'ocupen de donar el suport necessari a tots ells. L'any passat, als 86 centres locals, vam atendre a prop de 60.000 persones emprenedores i 36.000 empreses. En aquest sentit, treballem per posar en comú amb tots els TLC de la província, que actualment són 86, el que són bones pràctiques en l'atesa i en els serveis que s'ofereixen cap a les persones emprenedores i cap a les empreses. Ho fan a partir de diferents jornades on els centres locals dels serveis a les empreses comparteixen bones pràctiques i aspectes claus a millorar. Aquests centres són importants perquè treballen mà a mà amb les persones emprenedores. Les acompanyen amb formacions, amb mentories, amb diferents serveis, inclús amb allotjament empresarial, i no només en el moment de crear la seva empresa, sinó també en el seu creixement. De fet, aquells que han creat les seves iniciatives a través d'aquests centres tenen una supervivència que està 6 punts per sobre de la mitjana de la província de Barcelona. Una província on la intenció d'emprendre en els pròxims 3 anys és del 16,7%, una dada superior a la mitjana de la Unió Europea i a la d'Espanya. El GEM ens indica que la intenció d'emprendre és molt elevada en els propers 3 anys, però també ens diu que la por al fracàs ho és. Llavors, en aquest sentit, els TLCs han de poder acompanyar les persones que volen iniciar la seva activitat emprenedora i ajudar a evitar aquest fracàs. Cada vegada són més els que inicien el seu negoci per oportunitat en comptes de per necessitat. L'estudi conclou que aquelles empreses que es creen per oportunitat són més robustes i viuen més temps. Uns objectius que l'ecosistema emprenedor català va assolint any rere any gràcies, en part, al suport d'institucions com la Diputació de Barcelona, que només l'any passat va ajudar a crear més de 2.400 iniciatives empresarials, generant més de 3.100 llocs de treball.